Característiques. Van Gogh va escriure al seu germà Theo: "Aquesta vegada es tracta únicament de la meva habitació. Sols que aquí el color ho ha de ser tot, i la seva simplificació, que dona una major grandiositat a les coses, pretén abocar el descans o el son en general. En una paraula, en mirar el quadre hauria de reposar la ment, o més aviat la imaginació." Molts objectes de l'habitació estan aparellats: dues cadires, dos coixins, dues gerres i dues ampolles. La primera versió d'aquest quadre és anterior a l'anhelada arribada de Gauguin, per la qual la duplicació es podria entendre com el desig de Van Gogh de gaudir d'una amistat que el destí li va negar sempre. La cadira de la seva habitació era, en realitat, de fusta clara. Aquí la pinta groga per raons simbòliques. El groc és el color de la llum del sol, la calidesa i la felicitat. Encara que creia en la pintura presa directament del natural, Van Gogh traslladava o intensificava constantment els colors. Cromatisme. El taronja, el groc de crom i el de cadmi, barrejats amb el blanc, són en la base de la gamma de grocs que s'associen amb el seu període d'Arlès. El seu desig de basar l'ús dels colors en principis científics el porta a utilitzar parells de colors complementaris: taronja-blau, violeta-groc, verd-vermell. Fins i tot arriba a suggerir al seu germà Theo el color del marc, blanc. Segons la seva teoria, el blanc equilibra els complementaris i atenua els efectes violents del color. Així veiem el blanc a la superfície del mirall. Sabem per les seves cartes que les parets de l'habitació estaven blanquejades amb calç i que el terra era de rajoles vermelles. Això no obstant, ell exagera els colors o els canvia arbitràriament. Inventa un nou cromatisme que els fauvistes portaran a l'extrem: pinzellades negres envolten els objectes i delimiten els espais i fan la sensació que són plens de color. Les cadires, la taula i el llit estan delimitats per pinzellades que denoten la pesadesa de la fusta. Omple la superfície amb pinzellades contínues seguint les vetes horitzontals i verticals de la fusta, il·luminant el seient en forma d'estrella de les cadires de palla, seguint la direcció dels llistons verticals de les finestres. Composició. El model de les cadires ens serveix de model per estudiar l'obra. L'alçària del seu seient és de prop de 42 centímetres. L'amplada de l'habitació entre les dues portes representa 7 vegades aquest mòdul, és a dir, 2,95 metres. L'amplada del llit correspon a 2,5 vegades el mòdul, la qual cosa dona 1,5 metres. Si ens fixem en la capçalera del llit, comprovem que el seu extrem dret està molt allunyat del racó, mentre que l'esquerra està molt a prop del penjador. D'idèntica manera, les potes del darrere de la tauleta són equidistants de la paret i la taula sembla estar disposada obliquament a la paret. Per referència a altres obres i per algun plànol de la casa groga on vivia Van Gogh, sabem que les parets del fons formaven un angle de 120 graus, d'on la distribució dels mobles. Tanmateix, l'espai d'aquest interior no queda clar, ja que Van Gogh ha suprimit les ombres. La finestra està entreoberta cap a dins, cosa que implica accessibilitat al món exterior. Però és significatiu que no es distingeixi res per fora. Així, l'habitació sembla autosuficient. L'espai que s'obre entorn del llit evita que el quadre resulti excessivament claustrofòbic.
era conscient de l'impacte emocional del color. El vermell intens del cobrellit aviva el to de la tela. En comptes de reproduir exactament el que tinc davant dels ulls, faig servir el color amb arbitrarietat per així expressar-me de manera més convincent.